demanat una recepta diferent. Aquesta recepta no és massa típica catalana perquè, porta uns ingredients que no són pas típics d'aquí, però és una recepta ben resultona, No perquè no sigui típica catalana, no ha de ser bona. Representa la situació de Catalunya sempre ha estat una terra d'acollida. Per tant, sempre la gent que ens visita, la gent que ve a viure amb nosaltres, es porten les seves tradicions i en base a això, dintre de les seves tradicions hi ha la seva gastronomia. I aquesta recepta, va a una miqueta por aquí, por allí y por el otro lado. Catalans! A Marcos, va! Tanmateix, avui la recepta és un pollo a la sidra. Un pollo a la sidra, boníssim, nanos, boníssim. Només heu de seguir els passos que faig i veureu que bo que queda aquest pollo a la sidra. Fantàstic. Vinga, va, nanos, en recordeu-se'n. Subscriviu-vos al canal-us. Subscriviu-vos al canal, que d'aquesta manera farem que aquest canal parla el català estigui entre tots nosaltres. ¿Ok, chavales y chavalas? No lo voy a decir más, Más, no em feu moure gaire perquè ja tinc una edat. Veus, això, aquest moviment em costa fer-la, Marcos, va. Vinga, va, a veure si aquesta recepta de pollo a la sidra us agrada, I tanmateix, totes aquestes receptes jo les faig perquè vosaltres les feu, no perquè em fa il·lusió fer-les, A veure si les feu vosaltres també i us agraden, I si no us agraden, mal asunto. I si us agraden, déjale un like. Déjale un like, subscriua't al canal i viva Catalunya i viva la Mare Superiora. Vinga, va, sin más preámbulo, chavales y chavalas, adentro vídeo, adentro. Bé, començarem aquí amb una cassoleta d'aquestes, amb una mica d'oli d'oliva, uns allets partits per la meitat que vagin agafant color, i aquí hi poso una bandeja de xampinyons ben neta, de terra, una mica de sal, ok, i començarem que això que es vagin enrossint, es vagin coent. També hi posaré una miqueta de perejil, que seria julivert, una mica de julivert seco, ok? I vinga, que es vagin enrossint. Això ens servirà per la guarnició, o per la decoració, o per l'acompanyament. Digue-li com et doni la gana. Bueno, aquests champinyons los reservamos, i ara anem de cara a les coixetes de pollastre. Aquí farem coixetes de pollastre. Ok, una mica de sal, al pollastre, les coixetes, ara les enfarino una miqueta, pim-pam-pum, banda i banda, així, pim-pam-pum, les espolso una miqueta perquè no tinguin massa farina, i tanmateix una vegada les tingui totes enfarinades, les tornaré a posar a la paella aquella que teníem, que encara tinc els alls, he deixat els alls posats allà, he afegit una mica d'oli perquè me faltava una miqueta, i ara a foco lento, que es vagin enrossint d'una cara. Mentrestant, es van enrossint a foco lento, agafo aquí una cebolla i la tallo amb juliana. Ok? Què us sembla? Així, fineta, amb juliana. Una vegada tallada en juliana, l'agafo i la separo.
la desmiembro. Això sona malament, La separo de les seves capetes, queden ben separadetes. D'aquesta manera, D'aquesta manera es couen molt més bé i deixen més sabor. Són tips, això són tips, Són tips de l'avi dels fogons. Ara aquí hi poso una mica de sal, que no hi falti la sal a la vida. D'ahí viene salario, el salario ja sabeu d'on ve, no? La paraula d'aquesta de salario ve que abans la gent cobrava amb sal, era tan important la sal que la gent cobrava amb sal, imagina't. Bueno, tanmateix, passo aquesta farina, no, passo aquesta ceba per una mica de farina, ok? I ara una vegada la tinc passada per farina la reservo un momentito, això de reservar. Aquí segueixo amb les coixetes de pollastre que se vayan dorando. Ja les tinc dorades per una banda, Les tinc dorades per una banda i ara deixaré que es dorin per l'altra banda, I una vegada tinguem dorades ja les dues bandes, la banda municipal, catalans! Bueno, a veure, que ja m'he despistat. Això, ara, una vegada tenim dorades per les dues bandes los colites, los muslitos de pollo, li poso la ceba aquella que teníem enfarinada ensalada, ok? I això a foco lento, que es vaya pochando, ok? Li deixem un ratet, no massa, No massa, perquè aquesta ceba, al portar farina, se trabaja diferente, ok? Aquí, ara hi afegeixo, això és un tomate concentrado que amb altres receptes poder ja he explicat com el faig. Simplement aquest tomate concentrado és agafar una llauna de tomate triturado natural i que se vaya disminuyendo, ok? Aquí, seguidament, amb el mateix bol del tomate concentrado, per això té una miqueta de color encara, escurant aquí com a bon català, li poso aquí aigua i això que vagi pochando, ok? Això estarà mitja horeta ben bé, Mitja horeta ben bé i al tanto, perquè com ja t'ho diré demà, la ceba que està enfarinada no se'ns quedi molt espesa el líquid, ok? Com a bon català, ramito de violetes. Això és un ramito, un trosset de, ja t'ho diré demà, de romaní. Ok, ui, que aquí va molt ràpid això, tu. Passada la mitja hora, vinga, mig litro de sidra. Passada la mitja hora, Mig litro de sidra i que això vagi xum, vagi fent uns 20 minuts més aproximadament, ok? Xavales, ja veureu com quedarà això de bon anus. Han passat 5 minuts ara des que he posat la sidra, no diguem noms, no diguem marques, perquè a mi encara no em paga ningú aquí, Passados els 5 minuts aquests que han passat des que he posat la sidra, li poso els champiñones, ok, que tenia reservados, I això ha estat ara coent-se 5 més 15, 20 minuts des que he posat la sidra. I aquí tenim el resultat, nanos. Això està de fàbula. Quien diga lo contrario, que le caigan los dientes. Nanos, ho decoro una miqueta amb perejil seco i què et sembla, nano? Què pagaries tu per aquest plat, Pónmelo en comentarios. Què, nanos? Què us ha semblat aquesta recepta, La fareu? Us ha agradat, Us ha agradat? Heu pogut veure que és una recepta ben senzilla, pocs ingredients, però queda molt gustosa, en català i en castellà també queda gustosa, I ja veureu que a part del temps que està, que és poder el més engorrós,
el resto es todo fantástico y delicioso. Tant, chavales y chavalas, espero y desitjo que os agradi. Por lo tanto, si os agrada, suscribís al canal, le dais like, le ponéis la manita así para arriba, y ya de paso lo podéis posar en les vostres redes socials. D'aquesta manera, el canal de l'avi dels fogons, que no us confongueu, l'avi dels fogons, d'aquesta manera recolzeu l'emprendiment català. L'emprendiment, estic fent un emprendimiento, Tela marinera, tela marinera. Au, bananos, vinga, espero que us agradi aquesta recepta, proveu-la i poseu-me en comentarios, allí, poseu en comentarios el que més us agradi, però no em deixeu malament, no em deixeu malament. Ala, ala.